hem jugat els vuitens de final anada de la Copa Barcelona contra el Club Patí Congrés. Partit molt disputat per part dels dos equips, però la millor disposició sobre la pista del Congrés els hi ha donat avantatge. El Caldes ha guanyat la primera part i el Congrés les altres dues. Tindrem de remuntar la setmana que ve a la seva pista. Ara us deixo amb les imatges del partit. Salut, companys! És molt important que estiguem juntats en defensa i que mantinguem l'estructura del quadrat el més temps possible. Farem amb el Pablo aquí, el Dinar aquí, el Biel aquí i el Gerard aquí. Per què? Així que jo...